Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Al Centre de Promoció Econòmica Molí Fariner de l'Ajuntament de Martorell s'ha celebrat el networking d'emprenedoria i l'acte de lliurament dels primers Premis Relleu de Negocis Llobregat Nord 2021 Fem Xarxa, Fem Empresa. Fem Xarxa, Fem Empresa, que es va iniciar l'any 2014, és... Allò que heu estat fent molts de vosaltres aquest matí aquí, que és el networking, és el treball en xarxa. A dins es troba Reempresa, una idea important, tal com ha indicat l'alcaldessa de Sant Andreu de la Barca, Anna Alba. Una segona vida a les empreses i una oportunitat a emprenedors que busquen una alternativa de negoci. Més encara actualment... La pandèmia que vivim des de fa gairebé 2 anys ha deixat pas a una greu crisi econòmica. I que han mostrat un clar exemple de superació. Els nostres comerciants i empresaris han donat un exemple de resiliència, adaptant-se en cada moment a les necessitats que marcava la pandèmia. I és precisament això el que volem reconèixer amb aquests premis. Per això s'ha dut a terme un intercanvi d'experiències i novetats entre emprenedors i empreses de nova creació. Bueno, sinergia, què? El senyor immobiliario també m'ha parecido una persona maravillosa, bueno, en general a todos. De diferents sectors del Baix Llobregat Nord, subcomarca amb una clara importància al teixit empresarial. Mireu, el Baix Llobregat Nord és una de les zones més dinàmiques des d'un punt de vista econòmic de tot l'estat espanyol. I per tant, junt amb el Vallès Occidental, som la comarca o les subcomarques que tenim el producte interior brut per càpita més alt de tot l'estat espanyol. La jornada ha comptat amb la ponència de Mònica Mendoza, reconeguda conferenciant internacional. Pero es que me da por decirle a una pareja, parad ya, que ya he tocado el pito 7 veces, dice que estoy haciendo negocio, déjame. En aquesta primera edició dels Premis s'han presentat 9 candidatures d'Abrera, Esparreguera, Sant Andreu de la Barca, Martorell i Olesa de Montserrat. I 5 han sigut les que han aconseguit el premi com a millor empresa en relleu de negocis. Aquestes han sigut del 5è al 1er. Menuts, de Sant Andreu de la Barca. SACMA Mediambiental. Arboristeria Pia. És Inana Baisònia. Felicitats. Es diu La Guaix Pompeu Fabra. A l'acte han assistit representacions polítiques dels ajuntaments del Baix Llobregat Nord. Un projecte que compta, a més, amb el recolzament de la Diputació de Barcelona i el Fons Social Europeu de la UE. Sant Andreu Televisió està, com se dice, al pie de la noticia, a diario. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informa Sant Andreu Televisió. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.